El Campionat de Catalunya d'Enduro ha celebrat la tercera prova de la temporada a la Bastida de Tost. La cursa organitzada en aquesta ocasió per la Federació Catalana de Motociclisme ha comptat amb una participació de més de 120 pilots dividits en 14 categories. Ens trobem aquí a la Bastida de Tost, és una àrea que es diu Camp Pasquet, on fan activitat de trial i enduro. Estem just abans d'arribar a la Seu d'Urgell, que és a Prepirineu, i és un terreny difícil, amb molta trialera, molt corriol i molt maco per tots els que fan enduro. En un entorn privilegiat entre els majestuosos Pirineus i els encantadors prepirineus catalans, els pilots han completat un recorregut de 20 quilòmetres amb dues etapes especials. Tot i les precipitacions dels dies previs, el terreny ha estat sorprenentment sec i relliscós a causa de la pols, fet que ha incrementat la dificultat de la competició. Dimecres ens va ploure molt, de fet vam estar 4 hores treballant, però amb pluja, i això ens va facilitar, per una banda, que les estaques es clavessin més fàcil. De fet, hem clavat sobre les 800 estaques, que es diu ràpid, però és una feinada. Clavar estaques, encintar i intentar fer-ho a gust de tothom, perquè és difícil, perquè dissabte teníem enduro de nens i clàssiques i diumenge enduro de grans, i a vegades no és tot compatible, no? El recorregut, clar, pels grans hem fet 20 quilòmetres complicats i pels nens i clàssiques vam haver de buscar alternatives més senzilles i vam aconseguir fer un recorregut de 15 quilòmetres que també va agradar bastant. Pel que fa als resultats de la jornada, Aleix Saumell de la categoria Elite ha estat el vencedor de l'enduro de la Bastida de Tost. El pilot del Motosport Club Alcanar ha completat les especials amb un temps total de 30 minuts i 13 segons, només un segon per sobre de Francesc Aguilar, també de la categoria Elite, que ha ocupat la segona posició del podi. El top 3, tant de la classificació Scratch com de la categoria Elite, l'ha completat Jan Olivera amb un temps final de 30 minuts i 50 segons. Un rally de Campionat de Catalunya i les cronos bé, la veritat que s'han acabat molt tècniques i molt content. Sí, un pelet sec i una mica complicat, era difícil perquè estava dur, hi havia pedra i estava complicat i havies de trobar-li el feeling, però bé. Ara estem fent Campionat del Món i Campionat d'Espanya, anem segons del Campionat d'Espanya i a dintre del top 10 del Campionat del Món i de moment bé. Alfredo Pellicer, amb un temps de 30 minuts 58 segons, ha fet primer en Junior Open i quart a la classificació Scratch. El pilot valencià ha completat l'enduro de la Bastida de Tost amb un avantatge de mig minut sobre el segon classificat, Bruno Bozzo. Pau Conesa ha completat les posicions d'honor de la categoria Junior Open. Avui molt bé, ha fet molt bon dia i la veritat que també al principi no han sortit molt els temps, però ara al final estan bastant sortint. I no res, molt content avui. Sí, la veritat que és veritat que estava sequet, però d'aquí per avant, si les precipitacions meteorològiques no ens ajuden, tindrem això i avant, ens tindrem que acostumbrar i avant. En sènior A, Oriol Casany s'ha adjudicat la victòria amb un temps de 31 minuts 17 segons. El pilot del motoclub Riu Primer Gas i Rocs ha ocupat el primer esglaó del podi amb 6 segons de marge sobre el segon classificat, Sergi Conesa, i 8 sobre el tercer, Eric Garcia. Carrera molt bé, la veritat. Hem començat els 5 primers amb uns temps molt justos, ara un, ara l'altre, i al final, mica en mica, jo he començat que anava cinquè i mica en mica he anat recuperant fins a poder guanyar la carrera. Al final, mica en mica, una mica la crono, una mica el tram, ha sigut on he pogut marcar una mica les diferències, però molt justos tots els temps, tota la carrera. Un recorregut molt maco, la veritat, d'enduro de veritat, amb unes trialeres maques i no era molt complicat, però era un recorregut tècnic que no et podies despistar ni un moment perquè la podies liar. Marc Trullols ha estat el vencedor de la categoria E125 dos temps. El corredor del Motoclub Corbera ha deixat el crono en 31 minuts i 25 segons, aconseguint d'aquesta manera un lleuger avantatge de 4 segons i mig sobre el segon classificat, Pol Guerrero. Nil Rojas ha completat el top 3 de la categoria a poc més de mig minut del guanyador. Una mica dura al principi, ja que no m'acabava de trobar bé amb el terreno, però al final he agafat bé el feeling i he aconseguit fer primera posició. La crono tenia molta pedra i a part era una mica revirada, cosa que no s'adapta del tot al meu estil de pilotatge. Ha estat ben divertida, perquè el rally era prou exigent i ens ho hem passat molt bé tots. Guillem Inglés ha estat el protagonista en majúscules de la categoria Júnior Trofeu.
El pilot del Club Esportiu Massoni Sport ha completat les 3 voltes a les especials amb un temps de 24 minuts i 31 segons. La segona posició del podi ha estat per Albert Arranz, mentre que Gerard Vila ha completat les posicions d'honor de la categoria Júnior Trofeu. Bé, el rally molt interessant, molta pedra suelta, trialeres i baixades molt xules, i les especials, doncs res, estan molt interessants, més que res, la primera crono ha sigut la primera passada així boturuda, saps? Però bueno, coses de l'enduro. I el tram, doncs res, ràpid, interessant, mesclàvem una mica de tot, tant corriol, pista i això, i doncs ens hem desenvolupat bé i ens ha sortit com esperàvem. La primera cursa ens vam emportar també el primer podi, a la segona vam fer segons i aquesta doncs hem tornat a pujar primers. Pel que fa a la categoria femení, Maria Sant Miguel s'ha endut una contundent victòria. La pilot del Motoclub Tres Turons ha completat les especials amb un temps de 27 minuts i 25 segons. La segona posició del podi ha estat per a la pilot del Motoclub Baix Berguedà, Judit Solà, a poc més de 3 minuts de la vencedora, mentre que Clàudia Duo Castella ha completat les posicions d'honor. Molt bé, la veritat que de fa 2 anys vaig vindre i hi ha hagut trialeres que ja em recordava d'algunes, però ha sigut un rally xulo, la veritat. Endurero, a lo que toca. Em pensava que relliscaria més, això sí, i el que m'agrada més el tram. Sobretot, era curt, però era canyero, llavors ja és el que m'agrada. Sí, molt contenta, he començat amb Rieju, llavors aquest és el primer any, llavors m'estic acostumant a ella, però gràcies a qui m'està ajudant, Albert Esteve, Zona Motors de l'Ametlla i Àlex Motor, també Àlex, que també és de Rieju, m'està ajudant molt. D'altra banda, pel que fa a la resta de categories puntuables per a l'enduro de la Bastida de Tost, cal destacar les victòries d'Antonio Romero en sènior B 2 temps, Jaume Plans en sènior B 4 temps, Eric Auger en sènior C 2 temps, Alberto Cardona en sènior C 4 temps, David Gómez en màster 45 i Josep Marçal en màster 55. La propera prova del Campionat de Catalunya d'Enduro se celebrarà el 22 de setembre al Berguedà.